L'art és un algo etèreo que no serveix per res, però que el necessites per viure. Bona tarda, Maria Eugènia. Hola. Ets actriu des de fa moltíssims anys i també treballes en un hospital, infermera. Tu com et descrius? La Maria Eugènia és un popurri de dues professions que ha fet el seu ofici, una persona totalment inestable, una persona complicada i amb doble personalitat, perquè evidentment les meves dues feines influeixen en la meva forma de ser, vull dir que un pèl paranoica, així de bonic. I el fet aquest de compaginar dues feines, tinc dues preguntes. Primer, si creus que estan relacionades entre elles, és a dir, tu pots aportar des de tota la teva trajectòria teatral o tot aquest fet, això als hospitals o això dins del món de la infermeria? I l'altra pregunta que a mi em rondava és si realment tens dues feines perquè t'és complicat viure del teatre i t'agrada més el teatre que infermeria o no? Mira, la primera et diré que després de jo porto 30 anys de sanitat i 40 anys fent teatre. Vale. És a dir, imagina't, les dues aporten. També és veritat que hi ha moltíssima gent que es dedica a la sanitat que fa teatre, curiosament. Hi ha tot el tema de la teatoteràpia o alguna cosa Sí, així? vull dir, però actors i actrius coneguts avui en dia que han començat treballant en un hospital. Però sí que és veritat que una em recolza l'altra. És a dir, jo, per exemple, quan estic amb un pacient, depèn com sigui el pacient, jo faig un personatge o faig l'altre. I la veritat és que, per exemple, a l'hora de fer teatre m'ha ajudat molt a ser infermera, bueno, soc auxiliar d'infermeria, però bueno, m'ha ajudat molt el fet de poder entendre moltes coses de segons quins personatges, o bé, en el cas del meu espectacle, de poder jugar amb el públic quan ells són metges o tenen relació amb la sanitat, que veritablement al·lucinen com puc tenir tants coneixements d'infermeria, quan ells evidentment no saben que em dedico a això. Però sí que és veritat que poder m'ha ajudat més el teatre a l'infermeria que l'infermeria al teatre, això sí. Perquè ja et dic, quan estic amb un pacient m'adapto a les necessitats que ell té a través del teatre, evidentment, perquè per mi cada pacient és un món, com si fos un petit espectacle, i jo m'adapto al que ell necessita. Per la segona pregunta, què m'agrada més? Les dues feines m'agraden molt, perquè les dues feines són totalment vocacionals. Si no tens vocació ni per l'infermeria ni pel teatre, millor que ho deixis, com a qualsevol feina, però en aquest cas aquestes dues sí. Sí és veritat que em vaig plantejar, i ho vaig fer, vaig estar 5 anys dedicant-me exclusivament al teatre, però va arribar la crisi del 2007. I a part, a nivell emocional, la meva mare va morir i això també va fer que et crea com un xoc emocional molt bèstia i va ser quan vaig haver de tornar a la sanitat perquè no tenia jo al cap per pensar altres coses. Però, per altra banda, després de la pandèmia que hem passat, he pensat quina sort hem tingut o he tingut de poder treballar a sanitat. Perquè si m'hagués dedicat exclusivament al teatre, les hagués passat molt complicat. Vull dir que m'agraden les dues, evidentment una és molt més creativa, la del teatre és molt més creativa, però també a sanitat soc una persona que se'm considera molt creativa a l'hora d'inventar coses o de jugar amb els pacients. Vull dir, es complementen, però dir-te quina m'agrada més ho tinc molt difícil. I ara que parles d'inventar coses, a tu una de les parts que més t'agrada o que més utilitzes en el món del teatre és tot el tema de la improvisació amb el públic. Sí. D'on et ve això? D'on em ve? Doncs suposo que em ve de fa molts anys, quan jo treballava d'animadora amb les festes, o la majoria hem començat fent de cambrers falsos i tot això, i a la capacitat aquesta de poder d'improvisar ràpid, penso que ve d'aquí, i a part penso que hi ha una part innata que tens la sort o no de tenir que el teu cervell va a 1000 per hora. Que per una banda va molt bé perquè ets capaç de dir moltes coses, però per l'altra a vegades dius coses que potser no hauries de dir. I que no filtra el cervell quan va tan de pressa, no? Però penso que hi ha una part innata i una part molt treballada, vaig estar 14 o 15 anys fent animacions, en festes privades, feia creació de personatges, suposo que deu venir tot d'aquí. I sempre des de l'humor? Sempre des de l'humor a les improvisacions, vols dir? O el tipus de teatre que tu fas? No. Clar, és que el problema és quan parlem d'una actriu còmica, saps? És com molt... Encara ara és despectiu ser una actriu còmica, perquè quan es parla d'una actriu sempre penses que està de fer o Medea o La casa de Bernarda Alba, no?
però quan és una actriu còmica és com, bueno, la payasita del grupo. Sí. I fer riure és molt difícil, molt. El problema per mi és aquest, no? Que es continua com classificant el tipus d'actrius. També passa amb els actors, però ara parlem de les actrius. Es continua classificant. Vull dir, una actriu còmica li donaran 25 premis, a una actriu dramàtica li donaran molts premis, estarà nominada, moltes coses, però una actriu que fa riure no se la tractarà com a l'altra actriu. És com que se li introdueix l'adjectiu aquest de còmic com una cosa totalment despectiva, no? Per exemple, hi ha premis a la millor actriu dramàtica, però no hi ha premis a la millor actriu còmica. És veritat. Aleshores i et torno a repetir, fer riure és molt difícil perquè físicament potser no et trobes bé, perquè tens un problema personal, per 1000 històries, i jo no dic que fer plorar sigui fàcil, no? Però emocionalment és molt més complicat per mi. Però m'agrada molt també l'altre tipus de teatre, el tipus de teatre dramàtic i realista, vull dir, no ens anem d'un extrem a l'altre, hi ha molt tipus de teatre. Quan vas començar i per què vas començar tu a fer teatre? Mira, vaig començar a la guarderia, imagina't, i me'n recordaré sempre. Havíem de fer, encara tinc les fotos, havíem de fer a un pessebre vivent, i a mi em van agafar per fer de Verge Maria. I és que ho tinc tan clar, i em van donar un nino, un nenuco, que ara ja em sembla que no existeix, i jo estava allà vestida amb el meu hàbit blau cel, posant cara de Verge Maria. I me'n recordo que el nen que feia de Sant Josep no parava quiet, que devíem tenir 4 o 5 anys, no parava. I jo li deia, has de parar, t'has d'estar quiet, perquè la gent ens està mirant, perquè jo sóc la Verge Maria, i tu ets Sant Josep, i ho hem de fer bé, no? I el nen passava de mi olímpicament. I aquí va ser un moment que vaig dir, hòstia, la gent passava a veure'ns i jo em sentia la Verge Maria, con mi nenuco de plàstico, no? I aquí va ser la primera vegada que vaig fer un personatge, que vaig sumar de Verge, i després, evidentment, al col·legi, a l'institut, quan vaig fer BUP, i ja et dediques, arriba un punt que dius, ostres, això m'agrada. I els profes, quan jo feia EGB, que em sembla que és la vostra primària, ja els van dir als meus pares, la nena no és capaç d'aprendre's la tabla de los elementos periódicos, però se sap de memòria les obres de Lorca. Per tant, ja hi havia un punt que detonava més cap a artístic que cap a altre. I llavors vaig començar a estudiar. I on vas estudiar? Vas fer formació? Sí, vaig fer formació, vaig anar a l'Institut del Teatre, vaig estar un any a l'Institut del Teatre, però ho vaig deixar perquè jo ja era molt gran i la metodologia que se seguia no era la que jo buscava o la que jo m'esperava, i llavors ja em vaig dedicar a fer cursos amb segons quins professors. Vaig estar al Col·legi del Teatre, vaig estar al Timbal, vaig estar a Trium, buscava formacions que m'interessessin. Buscava més carrera al profe. Creus que és important? Crec que ara mateix el tipus de món o societat que estem tenint és un món on és molt fàcil accedir. És molt fàcil per a alguns accedir, que tot es valora molt amb el tipus de seguidors que tens, amb la quantitat, amb els números d'Instagram. Creus que realment és necessari tenir una formació de teatre si t'hi vols dedicar? O creus que pot ser autodidacta o...? Home, això, clar, depèn del públic. Jo crec que és necessari una formació, per tot és necessari una formació, per facis el que facis, però també hi ha una part de talent, que això no s'aprèn. I creus que des dels càstings... No sé gairebé com funcionen els càstings de teatre, perquè no n'he fet mai cap, però creus que des dels càstings es valora tant la formació o el talent que té una persona com el nombre de seguidors que té? El nombre de seguidors. Avui en dia es valora el nombre de seguidors. Fa 20 anys no, però ara sí. Per desgràcia sí, és així. Llavors, clar, els que tenim pocs seguidors... Això t'anava a preguntar, com lluites contra això, com enfoques aquest problema? Bueno, jo, primer per l'edat que tinc, ja no lluito, he decidit no lluitar perquè és impossible lluitar contra la gent jove que té, doncs això, no? 3 milions de seguidors. Faig la meva feina com una formigueta i només espero que agradi. Penso que això algun dia petarà, o tinc l'esperança que algun dia petarà, i que tornarem a valorar l'espectacle o l'actor per la seva qualitat, no per la gent que el segueix. Perquè també hi ha una cosa que té internet, que és que tu veus un actor o una actriu que fa un sketch i potser l'esquetx et dura 1 minut. I llavors jo em pregunto, aquesta persona aguantarà 1 hora a escena? Saps? Aquest és el meu dubte. Que potser sí, que segurament sí. No vull que soni com una crítica, no? És simplement una reflexió. Gent jove que fa gràcia, que fa paròdies, però veritablement aquesta persona és actriu?
Potser ho hem d'imaginar com a coses paral·leles, Clar. no té res a veure una cosa amb l'altra. Tu pots tenir un personatge a Instagram i que faci segons quines coses i que facin gràcia, però veritablement aquesta persona potser no ha tingut una formació actoral, o poder sí, però no t'aguantarà un espectacle, no et farà una Bernarda, ni et farà un Romeo i Julieta, ni et farà com a Coco Negro, entens? Tu vas muntar una companyia, si no m'equivoco, que és a la CIA Manredo Teatre. Per què vas decidir un dia muntar la companyia o recomanes a la gent que es posi en aquest món de dir, mira, si tens ganes i tens il·lusió és possible, feu la vostra? Sí, bueno, la veritat és que muntar una companyia avui en dia aquí a Catalunya, bueno, però a tot arreu, és molt complicat. A més, som 3 socis, són l'Ivan Rubio i la Marta Vilelles, que són els tècnics de so i llum, i jo com a actriu, directora, guionista, és molt complicat muntar-la. Són molts papers, és complicat, però que veritablement ho pugui fer i ho vulgui fer, que ho faci. Tot depèn de la necessitat i de les ganes que tinguis. I sí que és veritat que nosaltres volíem posar-li nom a una companyia que tingués un segell propi. I el que volem és que la nostra companyia, com a Manredo Teatre, tingui un segell, que és diferents personatges, el color vermell que sempre ha de sortir a tots els espectacles, molt treball d'il·luminació i de so, escenografies molt senzilles. Volem que sigui un segell nostre. Ho aconseguirem o no, no ho sé. Però sí que la necessitat de crear alguna que sigui com molt particular. Que no som els únics, evidentment que no, però que sigui molt particular. Que tu vegis un espectacle i diguis, mira, podria ser, igual com reconeixes una cubana, doncs que puguis dir, mira, aquestes setmanes de la Manredo. Que això costarà i serà, jo crec, impossible, bueno, però la idea hi és. Que guai. Això sí, tenir un segell. Un segell propi, al final. Molt bé. I ara mateix en què estàs? Mira, continuem amb bolos amb Set d'Amor. Estem a punt d'estrenar un espectacle que es diu Boom, que és, en aquest cas som 4 actors. No s'assembla a Set d'Amor perquè no hi ha interacció amb el públic, tot i que és una comèdia àcida. L'altre dia la definien una mica com a rotllo Tarantino, una comèdia una miqueta, bueno, que l'has de mirar des de la distància, però jo tenia moltes ganes de treballar amb gent, perquè porto 9 anys estant sola a l'escenari i tenia ganes de fer teatre, no tant monòleg, sinó més diàleg, no? I estem amb això. I on s'estrenarà aquesta? Teniu el lloc? Mira, l'hem estrenat a Sabadell. Molt bé. I ara intentem fer bolos per rodar-la una miqueta i la nostra idea és, si el Teatre Neu ens deixés portar-la allà, però tot s'ha de mirar, aquesta és la idea. Perquè tu ara amb Set d'Amor portes 8 temporades? 8 temporades, sí. Ja quasi anem a la 9ª? Si arribo, perquè esperem, però sí. D'aquí cap amunt. D'aquí cap amunt, sí. Avui ens visiten 7 dones. 7 dones espectaculars, increïbles. Totes elles amb un únic objectiu, sortir acompanyades avui de la sala. Angelina Suau, per servir-lo, sí. Segura. Pilar, Segura. Virginia Espejo. Chantal. Mari Carmen García, pero me llama la Mari. Buenas tardes, Rafaela Domínguez, para servirlo. Soraya. ¿Cómo la definen sus amigos? Un poquito rara. Xerraire, una mica xerraire. Excèntrica, lunàtica, hipocondríaca, nerviosa, val. Estic quan se'm necessita. A vegades ni cobro. Com és la seva persona ideal? Un hombre con barba, estilo hippie, pero de todo sin esperar nada a cambio. Español, católico, del Real Madrid. Un pavo que... ¡Ah, sí! Que me respete como mujer. Como mi Antonio, una persona trabajadora, una persona honesta, justa. Que haga cosas originales como deporte de riesgo o magia. Que sea directo, sincero, franco. Una persona buena, eso es lo que busco. Un buen hombre, eso es lo que busco. Un buen hombre que me respete como mujer. ¿Qué es para usted la fidelidad? Mire usted, lo que mejor conozco es la infidelidad. És allò de la música, ¿no? Els equips de alta fidelidad, ¿no? Si tú siempre le compras a Rafa, pues siempre le compra a Rafa. Què és per vostè l'amor? Maco l'amor, maco l'amor. L'amor. L'amor no existeix. El amor es lo más grande que hay en este mundo. Ben apretats, ben juntets. A qui no li agrada una bona abraçada, una bona carícia, una bona mamada, eh? Es lo más grande que hay el amor. Ben apretats, maco. Vinga, maco. Maco que et puesto. Una mica fosc.
però maco. I com ho vas viure, això? Tu vas arribar un dia allà, et van programar l'espectacle, i en aquell moment suposo que tu no t'esperaves fer 8 temporades en el mateix teatre. Jo quan vaig arribar al Teatre Neu, me'n recordo que la meva reacció amb el programador va ser com de niña sobrada. Me'n recordaré sempre que era anava com molt sobrada, no? Que jo vaig pensar, què estàs fent? I era com si el meu cos sortís de fora i pensava, què fas, tia? Com et comportes així, no? I jo li deia que tenia moltes dubtes, perquè jo estava en el Llentyol en aquell moment i pensava que jo estava molt a gust al Llentyol, perquè és un teatre molt emblemàtic, molt xulo, molt petit, i a mi el Teatre Neu era com algo molt gran, que pensava que jo no podria omplir mai. I el programador em va portar a fer un cafè i em va dir, ¿qué quieres? I jo li vaig dir un cafè solo. En lloc de dir-li, pues quiero jueves, sábado y domingo, vull dir, anava com molt sobrada, que ja et dic que normalment no soc així. Li vaig dir que ja m'ho pensaria, que no sé què, fins que em va portar al teatre. I llavors, estant en el teatre, em va dir, puja, puja. Vaig pujar a l'escenari del Cafè Teatre, va encendre els llums, i quan va encendre els llums li vaig dir, ¿cuándo empezamos? Perquè vaig veure el Cafè Teatre del Teatre Neu, que per mi és un espai molt bonic. Jo hi havia anat moltes vegades com a públic i era com poder estar al Teatre Neu, era com molt xulo. I llavors, en principi, jo estava programada per un mes. Això va ser el 2014, va ser el maig del 2014, i jo recordo que fèiem dijous, dissabtes i diumenges, i que els dijous venien 70 i 80 persones. Era com algo que jo no m'ho podia creure. Que fort. I fins avui que encara estàs allà. Clar, és com que sempre vas pensant, bueno, és l'última temporada, no? I no t'ho creus, no t'ho creus. Quan tornem una mica a les preguntes d'abans, els meus seguidors a Instagram crec que són 400. Just, no 400.000, no, 400. Clar, dius, hi ha una feina ben feta? Suposo que sí, no ho sé, això ho ha de valorar el públic. Però clar, portem més de 54.000 espectadors. I tu també dius, jo no sóc ningú, no surto per la tele, no sóc una tia esplèndida, no tinc un recolzament darrere, no... Però això ha de ser que en el fons... Això ha de ser que agrada i que la gent surt d'allà i diu, ostres, vaig anar a veure l'altre dia això. Clar, vull dir, per molt que vulguis ser modesta, no? Però dius, bueno, és que si portem 8 anys és perquè agradarà, no? I és així. I no t'ho vols dir en veu alta per no semblar prepotent, però és que t'acaben dient, és que és el que hi ha. I són 8 anys tu sola, que és el que deies abans sobre l'escenari. Sí. Sí. I no et fa ara com nervis això de dir, ara tinc que estar amb 3 actors més en una obra nova? I bueno, és una sensació superestranya, perquè clar, jo tenia, ja et dic, moltes ganes de parlar amb algú, que no fos una veu o... Bueno, i ara si t'equivoques només ho saps tu. No? Exacte. I ara, a més, tinc al cap el meu guió i el guió dels altres, no? Perquè, sí, és com, exacte, és el que tu dius. Si jo m'equivoco ara, ho sap el tècnic, que em fa senyals des de dalt, i ho sé jo, però en aquest cas el repte és doble, perquè evidentment no ens podem equivocar. Però bueno, en teatre ens equivoquem sempre, vull dir, la meva capacitat d'improvisació espero que em serveixi per a aquest nou espectacle. I creus que està en crisi el teatre? O sempre s'ha parlat de la crisi del teatre i ho han dit moltíssimes vegades, així com el cine sí que s'està notant molt més. Sí. Creus que és real la crisi del teatre, que remuntarà, que... Jo crec que és real la crisi del teatre amb els que estem a baix. Vale. Amb els que estan a dalt, no. No s'entenen. No s'entenen, i m'alegro per ells, però no s'entenen, perquè sí que potser ha baixat una miqueta el públic, no hem d'oblidar la pandèmia ens ha matxacat moltíssim. El públic que va al teatre potser és un públic de certa edat, que encara té por, vull dir que... Jo crec que des del 2017, des dels atentats, venim una mica matxacats. Els atentats, les votacions, el tema de la independència, siguis de la banda que siguis, és igual. I després, per acabar de rematar, la pandèmia. Vull dir, jo crec que el teatre ha estat sempre en crisi els que estan a baix. Companyies grans, companyies que poden invertir molts euros en publicitat, que les veus contínuament, gent que té la sort de poder sortir a TV3, al periòdico, a La Vanguardia, els que estem a mig camí, això no ho tenim. Aleshores està en crisi pels de sempre. Tu has fet tele també? Sí, he fet poca tele, però sí. No et crida tant l'atenció com... No. La tele és una mica com... és un corta i pega. A mi m'agrada l'adrenalina de sortir del directe. I tirar, i a veure què sale.
I la tele té el seu encant i admiro els actors de tele que són capaços de començar per una escena, potser comencen per l'última escena i després empalmen amb la primera, o amb cinema, no? Que dius comencen pel final, això ho trobo admirable, però a mi m'agrada l'adrenalina de ja, surts i tira milles. Això ho trobo, que això no t'ho dona ni la tele ni el cinema ni res, per mi, I fa una estona parlaves de que durant uns anys t'havies dedicat exclusivament al teatre. Com vivies, o sigui, amb la inestabilitat al final d'aquest món, de podies arribar tranquil a final de mes dient mira, pues no passa res, sé que tinc tot solucionat, o ho vivies com una angoixa? No, era una angoixa, perquè jo aleshores només em dedicava a fer animacions. Aleshores hi havia 2 mesos que no es treballava. Llavors jo tenia un Excel a casa meva amb totes les despeses. Clar, llum, aigua, hipoteca, escombraries, tot. Vull dir, els actors també mengem. I recordo que hi havia temporades que no tenia per menjar, no passa res, vull dir, no, com veus no m'he quedat primeta, però no tenia per menjar. Però l'orgull no em permetia demanar menjar als meus pares, per exemple, perquè era una decisió que havia pres jo i vaig dir mai a la vida demanaré menjar. Quan el meu pare s'enteri, veuràs. Però sí que recordo sopar galetes Maria. Però vull dir que també has de passar per aquí, tampoc passa res. Vull dir, és el procés, però sí que fa la sensació de que tot el tema artístic, tot el tema de l'art, ja no sé com està a nivell europeu o a nivell mundial, però a Espanya sí que hi ha com molt poques ajudes o molt poc perquè la gent pugui dedicar-s'hi tranquil·lament. Perquè l'art, mira, en l'epígraf dels artistes, en l'epígraf de la Seguretat Social, posa artistes i toreros. Amb això ja tenim un problema. Vull dir, en el moment que els artistes, músics, cantants, actors, estan en el mateix grup que los toreros, i encara després de tants anys no s'ha pogut separar, i que els toreros tinguin totes les ajudes, ara per això ja no tant, i que els artistes no. Aquí hi ha un problema de política, de mentalitat, de pensar que l'artista és el que va de pueblo en pueblo fent el pallasso. Fins que a l'artista, en general, no se'l consideri una peça clau per la societat, no farem res. Perquè parlem de les necessitats del ser humà i ho hem viscut ara i torno a repetir la pandèmia, suposo que perquè el fet de treballar en un hospital m'ha marcat molt. A la pandèmia teníem cobertes les necessitats de beure, de menjar, de dormir, però quan ja teníem tot això cobert, sempre hi havia algú que necessitava fer alguna cosa per distreure. Els que van sortir aquests dels terrats, ara no em surten els stay home, van sortir d'allà, de la pandèmia, i van distreure la gent. És a dir, que quan una vegada tens cobertes les seves necessitats bàsiques, necessites crear alguna cosa perquè l'altre pugui viure una mica amb certa... Bueno, a la prehistòria pintaven, ja parlem de la prehistòria. És a dir, l'art crec que és una eina molt necessària per a la societat, però que ni els polítics ni la pròpia societat li donen la importància que té. I ha estat sempre, però sempre menyspreada. Exacte, totalment menyspreat. Aleshores hi ha com una mena de vale ja, no? Vale ja. Com definiries què és art? L'art, en general, l'art és un algo etèreo que no serveix per res, però que el necessites per viure. Sembla que portis la definició en plan... Ho acabo de pensar així, però pel que t'acabo de dir, vull dir, tu pots viure sense art, evidentment. Mentre tinguis menjar, dormis i facis les seves necessitats, no passa res. Però, ostres, que avorrit viure sense art. L'art t'ajuda a comunicar, l'art t'ajuda a entendre l'altre, l'art t'ajuda a viure altres vides, a agafar altres llenguatges, com la música. L'art és universal. Poder sigui l'únic llenguatge universal. El llenguatge de tots i de ningú, perquè... Clar. Vull dir, un mim igual funciona aquí que a la Xina. Un músic, el meu germà és músic, és pianista, i igual toca aquí que pot tocar al Japó, i no sap japonès, però l'entendran, perquè les notes musicals són universals, per tant, el riure és universal. Sí, és preciós, al final és el que fa que sigui una cosa tan única també, al mateix temps. Clar, és, ja dic, totalment innecessari i alhora imprescindible, més o menys. Creus que falta també, no conec la xarxa entre els actors, entre la gent de teatre, però creus que falta com ajudar-se mútuament una mica? De crear més xarxa entre les persones i, en general, quan penso en l'art, tinc la sensació que hi ha molta gent que està a la base, com parlàvem abans, que no està a dalt de tot i que ens podríem ajudar molt més, però no hi ha iniciatives tampoc per ajudar-nos o per conèixer-nos entre nosaltres. Això és molt utòpic,
Jo crec que això és una utopia que seria molt maca, però hi ha una part d'enveja, hi ha una part em trauràs el paper. Ja. Que Som humans, no? Som humans, aleshores això seria bonic, no? Que tothom pogués ajudar amb tots els camps de l'art, però jo crec que en el món del teatre i el cinema potser és on menys passa. Potser en el món de la música passa, potser, saps, amb la pintura, amb les escultures, però jo crec que en el món del teatre no, seria bonic, però sí que ens ajudem, passes bolos, penses en algú per fer un paper, però és complicat. I ja per acabar, sempre preguntem això, i és si tens en ment persones que podrien passar per aquí, que també estan en el món de l'art i que els agradaria venir a xerrar una estona amb nosaltres? Ara així amb... Home, el meu germà, per exemple, que és un dels millors músics del món i no és conegut, és el que diem, no? És super... Tothom el vol que treballa, el demanen per treballar, perquè a més fa una música contemporània bastant complicada d'entendre i viu d'això, vull dir que també el meu germà... Com es diu? David Casanova. David Casanova. Ara mateix, la Alejandra Jiménez Cascón, que per mi és una de les grandíssimes actrius que hi ha aquí a Catalunya, super poc reconeguda, que ha fet un espectacle que és Blanca Desvelada, que és increïble. Encara el podem veure? Ja... Està fent bolos. I de totes formes, l'Alejandra és un exemple d'això, d'una actriu que té un espectacle brutal i està allà com mig raconada i s'hauria de fer una plaça. Aquesta dona és meravellosa, l'Alejandra per mi és una actriu de les millors que hi ha a Catalunya i no es reconeix. I a més l'espectacle és al·lucinant, jo l'he vist 2 o 3 vegades i és brutal. Doncs l'anirem a veure, no? Sí, anem apuntem per aquí. Sí. Doncs ja està, moltes gràcies per venir i ha sigut un plaer parlar amb tu i que ens expliquis tot això. A vosaltres per la iniciativa, falten coses així. Merci. Pues no resulta que me han dicho que salió la ganadora en el 2021 la tía que más veces ha encontrado la pareja. ¿Y de qué me ha servido? De nada. Aquí sigo, buscando pareja. Así que os espero todo este 2022 a ver si por fin encuentro el amor.